Ara estem amb el Joan Comas, director de l'empresa Pimel Garraf, un espai ubicat al municipi de Sitges. Joan, quins són els orígens de Pimel Garraf? Mira, els orígens són que els avis besavis de família Comas i Castellet van començar a tindre abelles i llavors vam començar a arrencar aquest nou negoci. Van començar ells, després va continuar mon pare, va començar amb unes 15 arneres i ara ja portem 3 anys i ara arribarem aquest any a les 150 caixes aquí al Parc Natural del Garraf. Tot està aquí ubicat aquí al Parc Natural del Garraf i la mel d'aquí és molt bona perquè té un microclima i té un valor molt afegit que té un gust especial. Llavors, penses que cal apostar pel producte de proximitat? Sí, perquè així la gent valora i sap que pot consumir un producte natural sense additius i sense conservants. O sigui, un producte que notes que és el gust que té a tindre, que no és un gust, entre comilles, artificial. Els tipus de mel que tenim aquí al Garraf, el que sempre es treu és mil flors, romaní i farigola. I com manipuleu aquesta mel? La mel la manipulem amb una màquina que fiques un panel a dins, que és una despercoladora, hi ha unes cadenes, gira molt ràpid, treu la capa superficial de la cera, després es passa amb un extractor, allà s'escorre la mel i després la bombegem als maduradors perquè allà té de reposar durant 15 dies perquè totes les partícules que hagin quedat de la cera o de les abelles pugi a dalt i la mel bona a l'hora d'envasar surti neta i a punt pel consumidor. I penses que la gent està conscienciada avui dia? Sí, a mica en mica la gent ja s'està acostumant a consumir el producte natural perquè ja sap que pot confiar en els petits productors aquí de la terra. Sap que el producte no enganya, o sigui, el productor no enganya al client i consumeixen un producte d'alta qualitat. I saben que el producte, si és una marmelada o una mel, saben que és 100% natural i que ho poden confiar. Llavors, a banda de la mel, comercialitzeu amb algun altre producte? Sí, tenim les marmelades, el codony i la mel. Tenim unes 9 classes de marmelada, de barcoc a punt de llimona, albercoc, cirera, préssec, maduixa, paraguaio, préssec, mandarina, tomàquet. I com comercialitzeu aquests productes? Aquests productes els comercialitzem nosaltres, que quan fa el pedido els repartim nosaltres directament al client i després, si no podem anar nosaltres, hi ha empreses de transport contractades o altres serveis que poden haver-hi. Després, a part d'això, també tenim distribuït el producte per Sant Pere de Ribes, Sitges, Roquetes, Canyelles, Vilafranca, etc. I també anem a unes 6 o 7 fires a l'any per donar a conèixer el producte per la zona de Barcelona, d'aquí al Garraf i per Vilafranca també anem. Quins són els vostres projectes de futur? El nostre projecte de futur és tindre un gran èxit i després canviar de local, anar, si pot ser, amb una nau i ja fer molta més producció i abarcar tot Catalunya i, si pot ser, Espanya.